sota la llengua. Entre la llengua i les dents. Aquí mateix, sí. Hola, bon migdia a tots i a totes. Moltes gràcies per ser avui aquí en aquest acte de lliurament del Premi Miliari 2025 al Pere Garriga. Avui és un acte molt especial i als actes especials passen coses especials també i per tant començarem amb el cor nou que té una sorpresa preparada. Escapar mai més, obre bé els ulls.
Moltes gràcies al Cor Nou per aquesta fantàstica i especial actuació. Bé, sempre en aquest acte de lliurament del Premi Miliari el que fem és llegir l'acord de ple en què es va acordar aquest Premi Miliari en Pere Garriga i arriba aquest moment protocolari. El senyor Pere Garriga, tan bon punt es va traslladar a viure a Tona, es va integrar plenament en el teixit associatiu del municipi i des de llavors ha col·laborat de manera constant, generosa i entusiasta en nombroses entitats i activitats del poble. La seva vinculació amb l'Esbart Dansaire Castell de Tona ha estat especialment destacada. Ha participat activament en diversos àmbits de l'entitat i en particular en l'organització de l'Aplec de la Rosa, Lourdes i el Castell, que se celebra anualment, esdevenint un dels actes culturals més arrelats i estimats del municipi. També n'ha estat ballador, mostrant sempre una gran estima per la dansa tradicional i per la seva transmissió a les noves generacions. També va ser voluntari en l'any de la celebració del nomenament de Tona com a ciutat pubilla, contribuint a fer d'aquell esdeveniment un moment de participació i orgull col·lectiu pel poble. En l'àmbit musical, el senyor Pere Garriga ha format part de diferents corals del municipi, entre les quals destaquen Retorn, el Cor Bonaire i actualment el Cor Nou, amb els quals ha compartit escenari, amistat i passió per la música coral. La seva vocació de servei el porta també a col·laborar incansablement amb el grup d'animació del Casal dels Avis de Tona, especialment en els festivals de gent gran que s'organitzen des de la Sala La Canal, on hi aporta energia, compromís i un esperit festiu que s'encomana a tothom. A més, és membre actiu de la colla de bastoners i bastoneres de Tona, contribuint a mantenir viva una de les expressions més emblemàtiques de la cultura popular catalana. Cal destacar especialment el seu altruisme i predisposició constant a col·laborar en l'organització d'activitats diverses, tant des d'entitats com a títol personal. Un exemple n'és també la seva implicació en el tradicional ron cremat de les havaneres de la Festa Major d'Estiu, on sempre hi és present donant un cop de mà i fent poble amb el seu somriure i la seva bona predisposició. La trajectòria del senyor Pere Garriga Ferrarons és un exemple de compromís cívic, esperit associatiu i amor per Tona. La seva participació activa i desinteressada en múltiples iniciatives culturals i socials l'han fet una persona molt estimada i respectada per tots aquells que han convertit projectes amb ells, escenaris i moments de vida comunitària. Per tot això, el ple va decidir atorgar per unanimitat aquest Premi Miliari al senyor Pere Garriga i crec que l'acte que viurem avui, que ja estem començant a viure, serà una bona mostra de per què el Pere es mereix aquest premi. I dit això, el que farem per començar serà unes petites intervencions dels grups polítics municipals que també voldran dirigir unes paraules al Pere. Començarà la Berta González en nom de Junts per Tona. Bé, bon dia a tothom. Abans de res, deixeu-me felicitar el Cor Nou per aquestes magnífiques veus. Felicitats a totes i a tots. Com ja sabeu, el passat 30 d'octubre vam atorgar el Premi Miliari d'enguany al senyor Pere Garriga i Ferrarons. El Premi Miliari és un guardó molt especial perquè vol dir deixar petjada en la teva comunitat, en el teu poble. I crec que no hi ha millor reconeixement que aquest, que el teu poble sempre et recordi pel treball, per la constància i per l'amor cap a Tona. Per tot això, senyor Pere Garriga i Ferrarons, felicitats, seguiu deixant petjada a tots els tonencs i tonenques i gràcies per la feina ben feta. Felicitats. Ara, a continuació, la Judit Cerdà, en nom d'Esquerra Republicana, també dirigirà unes paraules. No cal, després. Us en fareu un tip avui. I això és per ell avui, Bé, Pere, jo em sembla que no et diré senyor Pere Garriga perquè no t'ho he dit mai, em sembla i em semblaria estrany. Per tant, et diré Pere. En nom de l'equip d'Esquerra Republicana de Tona, vull expressar-te la nostra més sincera felicitació pel premi que has rebut, que t'has guanyat. És un premi que vol ser un reconeixement col·lectiu de tots els tonencs i tonenques, el model de ciutadania que representes, propera, generosa i compromesa. Aquesta és la ciutadania que ens convé. És un reconeixement
a la teva trajectòria en el servei de les entitats del nostre poble. Per tant, aquest guardó és més que una distinció. És el reflex de la dedicació al poble durant tota una vida, un compromís i una passió que ha deixat empremta i esperem que en deixi encara molta més. Al llarg dels anys has aportat el teu temps, les teves idees, el teu entusiasme. Jo espero que ho hagis gaudit molt, perquè realment això és el que tu t'endús, més que les coses que deixes és el que tu has viscut, això és la joia més gran. La teva implicació desinteressada ha contribuït a fer créixer projectes, molts, a enfortir entitats i que gràcies a persones com tu aquestes entitats encara són. Et desitgem, doncs, de tot cor que gaudeixis aquest premi i que el visquis amb l'orgull i l'alegria que et mereixes. Enhorabona, Pere. A continuació, la regidora Mia Casadesús també parlarà en nom de Aixequem Tona. Hi ha persones que, sense fer soroll, acaben traçant camins que molta gent segueix. En Pere és una d'aquestes persones. Quan parlem d'ell, ens ve a la ment aquella manera seva, tan natural, de posar-se al costat dels altres, d'oferir una mà, un somriure o una estona del seu temps com qui regala un bé inesgotable. Aquest premi miliari no només reconeix el que ha fet, sinó sobretot com ho ha fet. Amb una honestedat que no necessita proclames, amb aquella amabilitat que t'acosta i et fa sentir part d'un mateix batec, i amb una implicació que ha anat sembrant comunitat allà on passava, a l'Esbart, als Bastoners, al Cor Nou, i a cada racó on calia algú que digués «Jo hi seré». Des d'Aixequem Tona i des del Cor Nou, avui li donem les gràcies amb la mateixa senzillesa amb què ell ha servit al poble, perquè el seu compromís no és d'aquells que busquen focus, sinó d'aquells que fan créixer un poble des de l'arrel. En Pere ens recorda que Tona s'aixeca i es manté viva gràcies a persones que estimen, que comparteixen i que posen el col·lectiu per damunt de la comoditat. Avui celebrem la seva trajectòria, però també la seva manera de ser, generosa, constant i profundament humana. Gràcies, Pere, per ensenyar-nos que quan la voluntat és bona i l'esperit és net, tot el que es fa deixa petjada. Avui ho celebrem plegats, amb orgull i amb una alegria tranquil·la que ens diu que aquest reconeixement arriba a les mans adequades. Gràcies. I per últim, Josep Salom, en nom de Tona Avança. Bon dia a tothom, benvinguts. Pere, en representació del grup majoritari del consistori, felicitats. Enhorabona. Si no m'equivoco, avui, aquest any és el que fa 30 dels miliaris, no? 30 de que es va començar a donar el Premi Miliari. No? I durant aquests 30 anys hi ha passat gent molt diversa i que prové d'àmbits molt diversos, des de la Maria Vivet, la Maria Comadrona, el Pepet de l'Horta, en Ramon Batllés, el Matías, i tants d'altres, no? Els més recents, Josefa Llopart, els més recents, la Montse Cabanes, en Joan Pérez, de qui vull tenir un record avui, que just fa un any que va ser Premi Miliari i ha traspassat recentment. No? I tots provenents d'àmbits com la cultura, com l'esport, com el civisme, com l'associacionisme, però tots amb un comú denominador que és la generositat, que és les ganes de fer coses pels altres, per la col·lectivitat, coses que transcendeixen d'un mateix o de l'espai més proper, més familiar, més personal
i fem coses doncs, pel col·lectiu, pel poble. Jo sempre he pensat que probablement més que doncs, moltes pedres, molts totxos, molts edificis, moltes grans inversions per faraòniques que siguin, allò que fa gran un poble petit com el nostre, allò que fa gran que Tona, en aquest cas, sigui un poble amb ànima, és la feina molt sovint desinteressada, molt sovint generosa, molt sovint discreta, de tantes i tantes persones, algunes anònimes i algunes que, com tu avui, Pere, doncs reps el reconeixement de tot el poble. Aquesta feina que no es veu moltes vegades és el que fa que Tona tingui ànima, tingui esperit. Per tant, per tot això, per tots els que t'han precedit, però avui et toca a tu i segur que amb molts altres que ens seguiran, moltes gràcies, Pere, per contribuir a que Tona sigui un poble amb ànima. Felicitats. Moltes gràcies a tots els grups municipals. A continuació, com vam llegir en els mèrits i com bé és molt sabut, en Pere ha estat molt vinculat a moltes entitats i n'hi ha alguna d'elles que també voldran dirigir-li unes paraules. En aquest cas, dono la paraula a en Ramon Gès i a en Lluís Baulenes, que en nom de l'Esbart Dansaire Castell de Tona li dirigiran unes paraules a en Pere. Bon dia. 25 de juliol, Sant Jaume. La plaça és plena. Apaguem els llums, afloren els nervis i es fa silenci. Tot és a punt. En un dels laterals de l'escenari, en Pere, concentrat amb els seus dits a la taula de so, esperant el senyal. Quan a l'estiu de 1973 l'Esbart del Pi de Centelles es va dissoldre, la Montse Valldaneu, la Carme Many, en Josep Sobrino, en Joan Puig i en Pere Garriga van decidir incorporar-se al nostre Esbart. En aquella època assajàvem a l'espai superior del garatge de camions de Pinsos Baucells i l'Esbart estava dirigit per l'Antònia Serra i l'Ima Senyer. La seva incorporació va permetre ampliar el repertori afegint balls tan emblemàtics com les danses de Vilanova, el Ball Pla de l'Anyà i l'icònic Ball de Gitanes. Sigui per estima al poble, a les danses, al nostre Esbart o per amor, el cas és que en Pere fou el centellenc que es va quedar a Tona. I amb el temps has desvingut, perdoneu, mira que em poso nerviós fàcil, I amb el temps has esdevingut un d'aquells personatges que, per mèrits propis, són indispensables per explicar bona part del bullici associatiu i cultural del nostre poble. Gent que, una mica com ja s'ha dit, que sense esperar res a canvi, normalment des d'un segon pla, amb un sí sempre per resposta i amb total disposició, han estat capaços de fer possible el dia a dia de les nostres entitats. Permeteu-me tornar a la plaça, el dia de Sant Jaume. La plaça bull de gent atrafegada, movent caixes, el linòleum, posant cadires, llums, tot en un caòtic ordre. I com en cada ballada, en Pere, sigiliosament i en un segon pla, prossegueix amb el seu propi ritual. Passar cables, penjar altaveus, proves de so amb la seva estimada taula i, sobretot, amb la seva veu tranquil·la, sonora i contundent, assenant nervis i oferint solucions als petits entrebancs. Si regireu l'àlbum del nostre Esbart i de moltes entitats, veureu en Pere en aquell racó de la història reservat als que toca cosir i recosir, empènyer i pedalar, i sempre amb bona cara i amb un somriure contagiós. Durant moltíssims anys, i encara avui, ell, amb en Pere Bartina primer i després amb en Joan Santamaria, sempre han aconseguit que el so de la música de les nostres danses sonés perfecte i que les carrosses de l'Aplec sortissin sempre ben engalanades. L'any 1992, en Pere va acceptar ser escollit president de l'Esbart, succeint en Pere Bartrina, que ho havia estat des de 1979. De la seva presidència en destaquen les emotives celebracions dels 50 anys de l'Aplec primer i els 50 anys de l'Esbart després.
Pels vols de 1994, fou en Pere qui va impulsar una colla de bastoners amb els nois i noies d'un grup juvenil de l'Esbart. Avui, i de la seva incansable mà, els bastons segueixen picant amb més ganes que mai. Per acabar, m'agradaria creure que parlo en nom de totes les entitats en què has col·laborat i, per descomptat, en nom propi i de l'Esbart, quan et dic: Pere, si m'emociono. Pere, gràcies per la teva entrega i estima pel nostre poble i pel nostre teixit associatiu. Felicitats per aquest merescut Premi Miliari. Gaudeix-lo i mostra-lo amb orgull, perquè si algú compleix els requisits per rebre'l, ets tu. Pel teu tarannà, per la teva predisposició i perquè amb tu, al teu costat, tot es fa fàcil. I com et vaig dir en privat, si m'ho permets fer-ho públic, aquest premi és un punt i seguit. Com el Premi Nobel que fou entregat a l'Obama, espero que et sentis interpel·lat a continuar remant per fer possible la vida associativa i cultural del nostre poble. Gràcies i felicitats. Quan parlem d'Esbart és fàcil visualitzar la foto, però l'Esbart no és només ballar. És il·lusió, feina, projectes, esforç, imaginació, reunions que no s'acaben mai. És treballar amb el cap, amb les mans, amb el cor, escoltar i implicar-se. Tot sense esperar res a canvi. També és plaent veure passar la vida en forma de petits balladors que es van fent grans fins que un dia deixen l'Esbart. I després arribarà un grup, i un altre, i un altre. Però hi ha qui sempre és allà, com cuidant l'hortet, protegint-lo del mal temps fins que el que ha plantat creixi. I tot això ho trobem en Pere. Parlo per mi mateix i sense dubtar-ho per boca de totes les persones que hem compartit camí amb ell i sabem què és tenir-lo al costat. Hem sentit el seu escalf i la mà damunt l'espatlla, tant en moments durs com plaents. Sempre a les verdes i a les madures. Però avui el reconeixement és per la persona, no només per la feina, la que s'ha fet i la que queda encara per fer, sinó sobretot la manera com l'has fet i com la fas. Ets un bon company, guia, suport, peça indispensable del motor, la veu serena que en moments de dubte, la mà estesa quan cal empènyer i el somriure que recorda que val la pena seguir, tant muntanya amunt com muntanya avall. Al llarg dels anys has deixat una empremta inesborrable. No són només projectes, reunions o hores de rellotge. Són moments compartits, estones de dedicació, sovint sense fer soroll. Consells dits amb prudència i gestos que ens han ajudat a créixer. Som amb els valors que ens has transmès, de compromís, generositat, constància, que has fet que aquesta entitat sigui més forta, però també que cadascú de nosaltres, a títol personal, siguem una mica millors. Gràcies per ser-hi, gràcies per tot el que has fet i per la manera com ho has fet. I gràcies, sobretot, per recordar-nos que quan les coses es fan amb passió, humanitat i humilitat, tenen un valor que va molt més enllà dels resultats. I no cal dir que seguim comptant amb tu. I vull acabar amb una frase. El savi mai es considera gran i així perpetua la seva grandesa. Moltes gràcies, Ramon i Lluís. I bé, ells mateixos també han citat un grup, que és el grup de bastoners i bastoneres, i ara ha arribat el seu moment, que també dedicaran un petit ball a en Pere.
Moltes gràcies, bastoners i bastoneres, un ball magnífic. I a continuació, Ferran Garriga i Biel Serra, en nom de la família, també volen dirigir unes paraules al Pere. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per ser aquí en un dia tan especial pel pare i, si m'ho permeteu, també per tota la família. Com que hi ha hagut diverses intervencions i vaig pensar que segurament en repetiríem una mica, vaig mirar de fer 4 paraules per no allargar-nos massa i fer-ho més des d'un enfocament més familiar i amb alguna anècdota. Dèiem que el pare va arribar, han dit abans, l'any 70 i alguna cosa, no? Però en realitat ell ja corria per Tona abans, perquè precisament venia per Can Cisteller quan el meu avi el llogava per instal·lar làmperes amb el Tete, el tiet Lluís de la mare. I llavors, precisament, amb la mare no es coneixien i la mare explica a vegades que en aquell moment tampoc el trobava gaire guapo. Llavors li va sortir la barba i es va arreglar. Un cop aterrat a Tona, l'Esbart va ser el seu primer destí i podríem fer una llista inacabable de totes les coses que hi ha fet al llarg dels anys. Ballador, muntador de músiques, tècnic de so, president, com diu ell, de camàlic, carregant i descarregant coses, fent de xerpa, carretejant l'acordió de l'Alba Vilardell per la República Txeca i, en definitiva, home per tot. I, sobretot, company de ruta de molta gent. Després van venir moltes altres coses. Hosti, és que em fot la moto a la cama, Impulsant el grup de bastoners, cantant en diverses corals, muntant músiques pels espectacles del grup d'animació del Casal dels Avis, també pel Dia de la Dona i d'altres actes. Formant part de la comissió de festes, que sobretot va donar un nou impuls a la festa major d'estiu i al Carnestoltes, actuant al pessebre vivent, fent botifarres i crispetes a la Fira de la Passeta i un llarg etcètera. La majoria de vegades ha tingut un rol més aviat discret, però quan li ha tocat ser protagonista també ho ha fet, com l'any 1977, quan va llegir el manifest de l'11 de setembre a la plaça Major en finalitzar la manifestació a favor dels drets nacionals. Al plafó que hi ha instal·lat a la cantonada interior de Can Toneu, a la plaça Major, hi ha una foto que immortalitza aquest moment. També quan cavalgava tota pastilla amb el cavall de gitanes de Rubí, o quan un any per Carnestoltes es va afaitar per fer de ric Carnestoltes, es va afaitar la seva característica barba, es va posar un antifàs i ni la família no el podíem reconèixer. Hi ha moltes coses que com s'ha dit, ha anat fent i són ja més o menys conegudes, i també n'hi ha moltes d'altres que potser només les saben els més propers, ja sigui de forma directa o indirecta, com per exemple col·laborant per ajudar fills i nets també en les iniciatives diverses en entitats i associacions on hem estat implicats. També, algunes vegades ja ha deixat la pell i literalment les hèrnies, com la vegada que baixaven un piano per les escales de l'Ajuntament per portar-lo aquí a la Canal per un espectacle i li van sortir les hèrnies, de les quals uns mesos després va haver de ser operat. I per això, quan ens agafem les coses amb massa calma, deixa anar el seu característic "no t'herniaràs, no". A casa nosaltres l'hem vist hores i hores gravant casets, CDs, dissenyant programes de mà, cartells, logos, trofeus, samarretes, algunes fins i tot pintades a mà, fent i desfent coses de tota mena. I és clar, també l'hem vist marxar corrents de dinars familiars perquè a tal hora he de ser allà. Però tot això no li ha pas impedit fer-nos de pare. Tot el contrari, sempre hi ha sigut i sempre hi és. Per ajudar amb tot el que faci falta. Hàbil, manetes, pencaire i pacient. Com deia l'anunci, el meu pare ho arregla tot, tot i tot. Com a fills, avui ens toca parlar d'ell, però també de la mare. Perquè, com diuen... Perquè, com diuen els tiets, de tallets, són el millor tàndem, l'equip ideal. Han fet camí junts i, al final, bona part del que han viscut
i del que som és gràcies a ells. Doncs això, la mare, l'Ima de Can Cisteller, també hi té molt a veure. Ella, que ja duia tona a la sang des del primer dia i havia format part de l'Esbart, assajat els més petits i rescatat els capgrossos, entre d'altres coses, sempre ha estat al peu del canó, acompanyant-lo, ajudant-lo i també sostenint la família. Si aquest premi miliari parla del pare, inevitablement també parla de la mare. Tots dos ens han transmès una sèrie de valors, de la cultura de l'esforç, d'aprendre a valorar les coses, el respecte pels altres, el sentiment de país, la cultura, la llengua i també la solidaritat amb les persones que més ho necessiten. Recordo, per exemple, que quan érem petits havíem participat amb ells en diverses campanyes de Mans Unides, venent espelmes a les cases o recollint ampolles de vidre. I des de fa una colla d'anys, cada setmana van a col·laborar al menjador social d'Utopia a Vic. Fills i nets ens hem anat empapant de tot plegat i hem anat seguint els seus camins, implicant-nos en projectes de poble, culturals, de país, d'entitats i associacions, cadascú amb el seu accent i adaptat al seu moment vital. En resum, que tota aquesta feina, la visible i sobretot la que no es veu tant, la que surt a les fotos i la que passa entre vestidors, és la que construeix un poble. Un poble no només es fa amb grans projectes, es fa amb la feina del dia a dia, amb la constància, amb la generositat i amb el compromís de gent com ell. Amb aquestes petites, grans coses que sumades fan comunitat. Per això, avui ens fa molta il·lusió que el pare sigui aquí rebent el Premi Miliari i sobretot que ens hi acompanyeu tota aquesta colla de gent tan estimada, perquè al final no deixa de ser un reconeixement a una manera de fer i de ser que Tona ha sabut veure i valorar. Veure l'apreci i l'estima que li té tanta gent, i això que està passant avui n'és un exemple, és el millor premi del món. Enhorabona, pare, i moltes gràcies a tu i a tothom. Molt bon dia a tothom i bona diada de Sant Andreu. Avui parlo en nom meu, però també amb el cor de tota la família, perquè veure l'avi aquí rebent aquest reconeixement és una d'aquelles coses que ens fa sentir una emoció i un orgull que no són fàcils d'explicar en paraules. Quan ets petit, no penses mai que el teu avi pugui ser una persona important pel poble. Per nosaltres, ell era simplement l'avi Pere, el que arreglava qualsevol cosa, el que sempre trobava un moment quan el necessitàvem, el que visitàvem al taller després de l'escola. També el que ens explicava històries, jugava amb nosaltres o tenia una paciència infinita d'aguantar les meves múltiples representacions diàries de la Patum al menjador de casa. Era l'home que trobava solucions per tot, amb aquella creativitat pràctica que només tenen les persones que estimen de veritat allò que fan. En definitiva, era l'avi Pere. Amb els anys, però, vaig començar a entendre que aquell avi que sempre hi era també era l'home que havia estat al darrere de mitja vida del poble. D'aquest poble que tots dos ens estimem tant. I ho vaig entendre d'una manera molt senzilla. Allà on jo anava, ell hi era. A les festes, als actes, a les feines petites i també a les grans. Els projectes que tiraven endavant, en definitiva, tot el que es feia en el poble. Sempre hi havia la seva empremta, posant música, cantant, guiant els bastoners o col·laborant en tot allò que feia falta per ajudar a fer créixer aquest poble. Una de les coses que més admiro d'ell, i sé que tota la família hi coincideix, és que no fa soroll. No busca mai el protagonisme, ni reconeixements, ni està a primera fila. Ell fa, ajuda, arregla, col·labora, crea i acompanya. I ho fa amb aquella manera tan seva, discreta, constant i generosa, que acaba sent imprescindible, com bé han nomenat el cor nou en la cançó. Aquesta manera de ser diu molt més que qualsevol discurs, perquè és una de les formes més boniques i honestes d'estimar un lloc, una festa i un poble. Els valors que ens han transmès són els que avui ens fan estar aquí, amb un somriure ple d'orgull. La importància de ser útil, d'oferir un cop de mà, de comprometre's, de posar-hi hores, dedicació i cor. De creure que tot allò que val la pena es construeix amb constància, estima i que tot això deixa empremta. I deixeu-me abans per acabar fer un petit incís.
Fa uns dies, mentre jo estava preparant un acte de gegants a la plaça, era un dissabte a les 3 del migdia i em vaig adonar d'una cosa. La plaça era gairebé buida, amb aquella calma tan típica dels migdies. Estava sol i mentre jo estava muntant l'equip de so vaig tenir la sensació molt clara de que estava fent exactament allò que de petit tant admirava del meu avi. Treballar pel poble. Ja m'he perdut. Això. I en aquell moment vaig entendre que d'alguna manera aquesta manera de viure i participar del poble ja forma també part de mi. Així que enhorabona, avi, i gràcies. Moltes gràcies, avi, per tot el que has donat pel poble i felicitats. I també gràcies per tot el que ens has deixat a nosaltres. Moltes gràcies, t'estimem, avi. I ara, a continuació, ha arribat el gran moment. L'alcalde de Tona, Lluís, farà el lliurament del Premi Miliari en Pere Garriga. Bé, en primer lloc, una salutació i agraïment a totes les persones presents que heu omplert la sala per acompanyar en aquest important pel poble i pel Pere. Primer, abans de parlar del Pere, m'agradaria en aquest moment fer una recordança a dues persones que malauradament ens han deixat els darrers dies. Santi Aulet Roma, Premi Miliari i fill predilecte, i Joan Pérez Ruiz, el darrer Premi Miliari de l'any passat, que malauradament ha pogut disfrutar molt poc del premi. Espero que el tinguem tots al record perquè han estat un bon exemple. Bé, jo acostumo a dir, com a alcalde, com a representant de l'Ajuntament, que nosaltres ens cuidem de les infraestructures, de crear-les, dotar-les, mantenir-les i en alguna ocasió, però poques, també fem actes que donen vida al poble. Organització de les festes majors, amb alguna comissió, fires, però qui dona vida al poble són les persones i especialment vida social a través de les associacions i entitats. I en les entitats hi ha persones que sovint fan feina de formiga que no és vista però que és molt important. I dins d'aquestes persones ens trobem el Pere, que ha estat en diverses entitats, molt de l'àmbit cultural, folclòric, corals, bastoners, especialment Espart d'Ensaire Castell de Tona, on ha estat molts anys i amb el que jo he compartit molts moments a la plec, preparant aquí la sala, una feina que no és vista però que és molt important. Bé, m'ho han posat molt fàcil, a mi les paraules no he hagut ni de preparar perquè llegint el 9 d'aquest divendres, que hi ha una entrevista al Pere, d'allà he tret una sèrie de paraules que ens donen clarament la imatge de la persona que és en Pere i també hi ha un parell de frases finals que també el defineixen. Aquests adjectius que el defineixen, podeu llegir-ho per ordre, jo els he tret puntualment, no són implicació, constància, amor per Tona, compromís, il·lusió, satisfacció, emotivitat, estima i voluntat. Després, una frase que també, com dic, el defineix, diu: per sobre de reconeixement es queden amistats, experiències i records. I la conclusió: el premi no em canviarà, continuaré amb la mateixa mentalitat que em descriu com sóc ara. No cal que hi afegeixi res, jo simplement, en representació del poble, li dono les gràcies per tot el que està fent pel poble i pel compromís amb la nostra població. No voldria acabar sense esmentar
d'aquí els que sou a primera fila, com ha dit el seu fill, sempre es diu que darrere d'un gran home hi ha una gran dona. El Pere no podria fer el que ha fet si no hagués tingut l'Eima al costat donant-li suport. Ja abans havia estat, com s'ha dit, a l'Esbar, oi? Jo recordo que 10-12 anys massejava junt amb l'Antònia allà al local aquest del doctor Vallès, del Baucells. També els fills, hem vist la Núria, que en aquest sol acte ja ha participat, oi, amb Cor Nou, i els bastoners. Amb en Ferran, amb qui vaig tenir el gust de compartir moltes estones Tona Decideix. Després, també com a alcalde, ja he tingut diverses reunions en Biel, oi, que també amb aquesta festa major ja l'hem vist amb els gegants i amb el Protos. Vull dir que va continuant. En Pau és una mica menys actiu, però també, oi? I els petits també, l'Aran i l'Abril, amb els quals he tingut el gust de parlar i veig que hi ha bona fusta i segur que també seran gent de compromís i que faran coses pel poble. Moltes gràcies a tots vosaltres. I bé, només em queda dir-te, Pere, moltes gràcies i moltes felicitats. Bé, gràcies primer per ser tots aquí, acompanyant-me. Moltes coses del que us diré ja ho han dit, però bueno. Senyor alcalde, regidors, família, amics, tonenques i tonencs. Avui és un dels dies més importants de la meva vida i per això agraeixo que estigueu tots aquí acompanyant-me. Soc centellenc de naixement, però les meves arrels són tonenques. Els avis Pere i Conxita, Àngel i Josefa, eren tonencs, així com els meus pares, Josep Maria i Núria. En aquells anys, l'avi Pere ja dirigia un cor d'homes, les Caramelles, i sembla que era. Els pares van ser una de les 12 primeres parelles de l'Esbart, l'any 1944, any de la seva fundació. I a més el pare també era membre ja del grup de bastoners de Tona. Jo de petit passava llargues temporades a Tona, concretament a Can Palmàs, on la tieta Angeleta va ser una segona mare per mi. Recordo que sempre em deia en Pere que no sua, perquè sempre anava suat i... Tinc records imborrables d'aquells anys aquí a Tona, les festes majors, les inhalacions, l'aigua de la puda, la matança del porc i les visites a Can Font per les meves sovint torçades de peu. Quan veia sortir l'Angeleta de Can Font, fregant-se les mans amb aquell davantal, ja em posava a suar. Recordo també l'avi Àngel fent gàbies per als conills, quan havia acabat la feina feia de carreter, però quan es va acabar la feina de carreter, llavors feia gàbies de conills i la gent els hi anava a comprar. Allà a l'entrada de Can Palmàs. I la tieta Angeleta, com no, treballant com sempre amb el seu rètol que deia «se cogen puntos de media».
Ja més grandet, als 15 o 16 anys, el destí em tornava a portar a Tona, doncs jo treballava a Centelles d'electricista i resulta que en Pere de Can Cisteller en aquell temps venia a Làmpares. I va fer un tracte amb el meu amo de Centelles que consistia en que jo els dissabtes venia a Tona i amb el seu germà, el Lluís de Camàlic, anàvem a instal·lar les làmpades que durant la setmana havia venut. A l'any 1974 el destí em torna a portar gairebé definitivament a Tona. Aquell any la Immaculada de Cal Cisteller era la rosaraire de la plec. I per aquelles casualitats, els bastoners de Centelles varen participar a la cavalgada de carrosses del diumenge a la tarda. I el dilluns de Pasqua, després de dinar, vàrem ser convidats a fer el cafè al tercer pis de Cal Cisteller. Pocs dies després, l'Esbart La Pi de Centelles va aturar les seves activitats i va ser llavors quan l'Esbart d'Ensaire Castell de Tona ens va invitar a venir a Tona a formar part de la seva entitat. Recordo que 4 o 5 companys i companyes de Centelles varen començar a venir als assajos que llavors es feien a l'antic local dels Pinxos Baucells, al carrer Joan Lluçà. A partir d'aquí, la meva vida ja va estar lligada a Tona fins avui. Recordo les hores i hores passades a l'Esbart al costat del Ramongès, organitzant i preparant les sortides i actuacions, que en aquell temps eren moltes arreu de Catalunya i a diversos llocs d'Espanya i també a alguns països europeus. Tinc un record especial del viatge a Polònia l'any 1985. També tinc molt bon record de la celebració dels 50 anys de l'Esbart l'any 1994 i, com no, l'organització de Tona Ciutat Pubilla de la Sardana 1978. La incorporació a l'Esbart va ser la causa del meu arrelament total a Tona. A partir d'aquí ja va venir la Ima, els fills, els nets, la família, la colla, el taller de reparació de cotxes i en Quico, que he passat més hores amb ell que amb la Ima. Parlant dels nets, crec que deixaré uns bons hereus per al poble. Finalment, m'agradaria dir-vos també que el que més he enyorat de Centelles ha estat els amics de la colla, i que encara som molts amics i encara som colla. En fi, aquesta és la història resumida d'un centellenc que es va esdevenir tonenc. I abans d'acabar m'agradaria tenir un record per en Josep Puigvendrelló, en Baió, en Pere Bartrina i en Joan Santamaria, uns companys amb qui havia passat moltes i moltes hores i amb els que vull compartir aquest Premi Miliari. Gràcies. Bé, jo vull agrair al Pere les seves paraules i li demano si vol compartir amb tots nosaltres el Premi Miliari signa en el llibre d'honor de l'Ajuntament, per tant de la població, doncs la dedicatòria que hi va fer. Vaig escriure molt de tort, Amb molta il·lusió he rebut el nomenament a Premi Miliari d'aquest any. Un agraïment a l'Ajuntament, a entitats tonenques i tonencs que han col·laborat en la meva elecció. Continuaré dins les meves possibilitats fent activitat com fins ara per millorar el nostre poble. Gràcies. Bé, a continuació, una última o penúltima sorpresa.
El ball d'homenatge és un ball creat per Joan Serra, ideat precisament per aquest verb i aquest moment bonic d'homenatjar. I balladors actuals i antics de l'Esbart d'Ensaire Castell de Tona volen fer aquest ball d'homenatge avui aquí en nom de totes les persones de l'entitat que han compartit temps amb el Pere. Moltes gràcies, balladors i balladores de l'Esbart, per aquest magnífic ball d'homenatge. I per acabar, tornem a tenir el goig de comptar amb el Cor Nou, que, si en Pere ho vol, que segur que sí, cantarem tots junts els Segadors.